Un mirall Ustori és una classe de mirall que és capaç de concentrar la llum del sol, reflectir-la i cremar el que sigui. L'escriptor de 73 anys, Lluís Busquets, va utilitzar aquesta metàfora al títol del seu nou llibre, on va voler fer referència al mirall amb què Arquímedes de Siracusa va crear el 212 abans de Crist una concavitat on es concentrava la llum solar per projectar-la contra els vaixells enemics fins a incendiar-los. És un dietari biogràfic que agafa des del 81 al 87, són 6 anys, des de l'abril a abril, per dues raons especialment. Una, perquè era el començament de la nostra maduresa democràtica quan havíem començat l'autonomia i acabava de passar el 23F, etc. I també perquè és el moment en què quallen doncs, les meves tres dedicacions professionals, que són l'ensenyament, l'edició i el periodisme. El Centre Cultural dels Catòlics va acollir la presentació del llibre que va organitzar Rapsòdia Veus Literàries i va comptar amb la presència de l'alcalde d'Olot, Pep Berga, l'exalcalde de la ciutat, Pere Macias, i la filòloga, Meius Ferrés. És importantíssim que continuï havent-hi activitat cultural, sempre fet amb seguretat. Les presentacions de llibre no hi ha cap dubte, és a dir, es poden organitzar d'una manera tranquil·la, són actes minoritaris. El llibre hauria d'haver sortit publicat el dia de Sant Jordi, però la pandèmia va provocar que la publicació es posposés fins al 22 de juliol.